Hola, em dic Alona i us recomano La història interminable, que és un llibre que em vaig llegir fa uns anys i em va marcar molt. Va sobre un noi que es diu Bastian, que es troba un llibre i com que entra dins d'aquell món que és fantasia. I doncs és un llibre molt interessant, una mica llarg de llegir, però es recomana molt. Perfecte.